Aquest matí, Premià de Mar i el Maresme ha rebut la visita d'Assumpta Escarp, vicepresidenta segona al Parlament de Catalunya. La seva visita avui és per motius sanitaris, una visita de salut. Ara ens ho explicarà ella mateixa. Assumpta Escarp, com està? Benvinguda. Hola, què tal? Encantada d'estar a Premià. Ha vingut a veure de primera mà el sistema sanitari de salut que tenim al nostre municipi, a Premià de Mar, oi? Sí, bueno, a conèixer també el nou director del CAP, sí. Que fa poc temps que hi és, a que ens expliquessin una mica també el projecte del nou CAP i a veure el centre, no? Dins del que és el sistema de salut, que prou mancances té després de la pandèmia i després de tot el que hem patit, jo crec que és un CAP que està molt ben encarrilat, que tindrà el nou centre de referència i que ha de treballar molt temes de proximitat. Ara en parlarem d'alguns d'aquests temes. Estem a setmanes, esperem poques, d'estrenar aquest equipament nou al CAP mancomunat Víctor Català, un equipament que ha de ser pioner a nivell comarcal i jo diria també a nivell Catalunya de tota aquesta oferta d'especialitats que tindrem. Home, jo crec que ser pioners també a la comarca és important, no? Tenir aquests serveis, aquestes especialitats que començarem a treballar d'aquí poc. Sí, jo crec que el sistema sanitari, està molt bé que, a més, treballem en el territori lluny a vegades d'aquest barcelonocentrisme i d'aquest hospitalcentrisme que ens ataca, no? I després, sobretot, que siguem capaços de fer accessibles els serveis sanitaris i de proximitat, és a dir, que no necessàriament ens haguem de desplaçar a grans centres, perquè moltes vegades el seguiment dels crònics, el seguiment d'alguna malaltia, no necessita de grans centres, sinó necessita més cura. Jo crec que una de les coses importants que pot tenir aquest nou centre és el que en diem els referents comunitaris, és a dir, treballar tots els aspectes comunitaris de prevenció i promoció de la salut, que s'ha de dir que els hem deixat molt abandonats, perquè veníem de 10 anys de retallades i 2 anys i mig de pandèmia. Per tant, aquests referents en benestar emocional, en pediatria, també en nutrició, o sigui, treballar una altra vegada el programa Salut i Escola, o sigui, fer salut, no curar malalties, sinó fer salut, que jo crec que aquest és un referent molt important. Parlaves d'aquest barcelocentrisme, no?, i que ens passa molt perquè el Maresme està molt a prop de Barcelona. Suposo que en aquesta visita també ho has pogut comprovar que passa, no?, que a vegades aquesta proximitat amb Barcelona ens beneficia en algunes coses, però en altres també genera algunes mancances, no? Sí, però pensa que també parlem d'uns segments de població, no? Hi ha la gent més gran, la gent a vegades més vulnerable, o la gent que amb més dificultats culturals li va molt millor la proximitat i per tant hem de recuperar la proximitat i donar valor als centres als centres comarcals, perquè tenen els professionals formats exactament igual que els de la Vall d'Hebron. Una altra cosa és l'alta complexitat. Quan hi ha una alta complexitat o una complexitat elevada, és evident que hi han d'haver-hi centres de referència, Germans Trias i Pujol, la Vall d'Hebron, en el vostre cas més Germans Trias i Pujol. Però és evident que els centres de proximitat estan ben dotats i hem d'aconseguir que estiguin molt ben dotats. Parlem també d'aquest CAP que s'entendrà a través del servei mancomunat entre Premià de Mar, Premià de Dalt. Cal que hi hagi més serveis més enllà de la sanitat, de la salut, que també s'entengui entre la cooperació de diferents municipis, inclús també de consells comarcals, de diputacions. Cal que seguim jugant aquesta carta, és important? Home, sí, jo crec que sí, perquè és veritat que la coordinació, la cooperació, però sobretot si ja parlem, per exemple, si parlem de salut, que l'important és que treballem tots els sistemes de salut, més l'Ajuntament, més el CatSalut, si hi ha tots els municipis afectats, molt millor. I mancomunar alguns serveis, per exemple, també hi ha temes de serveis socials bàsics, de serveis sociosanitaris, d'acompanyament a les persones, que mancomunades realment a través dels consells comarcals o a través de la pròpia Diputació o treball conjunt en els municipis. No? I això sempre amb els actors, no? Amb el CatSalut, i jo sempre hi afegeixo, si podem, per mesura del possible, obrint a la participació ciutadana, perquè realment qui té més a dir sobre els seus propis sistemes és la ciutadania. Segurament molts pensaran que aquesta crisi de la Covid-19, que arrossegarem també segurament durant uns quants anys, posen també en dificultat el fet d'oferir aquests serveis o les posades en marxa d'alguns CAPs com aquest que tindrem d'aquí poques setmanes a Premià de Mar i Premià de Dalt. És a dir, que tenim aquesta crisi que tampoc la podem oblidar, no? I existeix. No, la pandèmia encara hi és, no ens n'oblidéssim, perquè la pandèmia encara la tenim. Però, per exemple, un repte que té el nou centre i que pot formar professionals, que és el seguiment del que en diem long Covid o el Covid de llarga durada, no? Les seqüeles de gent que ha tingut el Covid i li queda una malaltia crònica difícil d'abordar perquè és molt pluridisciplinar. Tenim un centre de referència, Germans Trias i Pujol, que des d'aquí, des de la proximitat, formis un especialista
perquè pugui abordar això. Jo crec que forma part de les experiències del Covid i serà un gran servei a la comunitat. És veritat que la Covid ens ha marcat i ens ha fet una altra cosa més greu, que és que ens hem oblidat de fer el seguiment de les malalties cròniques i ens hem deixat d'atendre molta gent. No oblidem que hem deixat de diagnosticar un 30% menys de càncers i això ho hem de recuperar. I no hi ha millor manera de recuperar-ho que és amb bons serveis i amb bons professionals des de la proximitat. D'aquesta proximitat, d'aquesta comarca del Maresme que ens explicava la vicepresidenta, com descriuries, pel que sap, pel que ha vist, l'estat de salut exactament del sistema sanitari del Maresme? Home, a mi, el CAP, la veritat, i el director l'he trobat un gran professional i en general em sembla que són bons serveis els que hi ha aquí. Segur que hi ha mancances i segur que hi ha coses que un reclama, no? També estem a la cultura de la immediatesa. Però comparativament, a part de que la ciutat de Premià és una ciutat viva, multicultural i realment amb molta vitalitat, jo crec que el CAP respon a les expectatives. Segurament caldran moltes més coses, però parleu de CAP mancomunat, en realitat són serveis, no?, amb una direcció única que li pot donar una unitat bastant important. Clar, també és veritat que totes aquestes inversions que es parlen de salut ara es veuen agreujades també per tota aquesta pandèmia, aquest sobrecost, no?, que ha suposat. Com reviurà també el sistema sanitari de tots aquests sobrecostos que s'han anat afegint en aquests darrers anys, perquè ja teníem retallades abans de la pandèmia i ara s'hi suma també doncs, aquesta sobredespesa. A veure, el sistema sanitari està infrafinançat. Aquí, això és una realitat i pel fet de ser del grup socialista no me n'amagaré per dir que si cal, ja li hem dit 1000 vegades al conseller, anirem a Madrid a reclamar més finançament per la salut i per la sanitat. També és cert que durant els anys 19, 20 i 21 hi ha hagut una injecció de diners molt important per part del govern d'Espanya. És veritat que el que en dèiem diners Covid, que ara no hi són, però que hi han estat i que han ajudat moltíssim a abordar el Covid. Però, per exemple, hi ha alguns programes importants, com és el programa INVEAT, que és de material tecnològic, no?, que es distribueix a tots els centres. O sigui, hi ha programes que s'han tirat endavant i que, és veritat, faltaran recursos i falten recursos. El conseller diu que li falten 1.400 milions d'euros. Doncs possiblement té raó amb les xifres amb què es tanquen. Però sí que és veritat que també hi ha hagut molts recursos que han arribat que ens han d'ajudar. Per exemple, l'esforç que s'està fent en general pels temes de salut mental, no? I per això també avui en parlàvem amb el director del CAP de la importància de tenir referents emocionals, perquè la salut mental és la pandèmia que tenim aquí ja i que ens vindrà de futur. La salut mental ha existit sempre, però és veritat que a través de la pandèmia, o gràcies, inclús podríem dir a la pandèmia, molta gent s'ha atrevit a visibilitzar-ho, a dir-ho, no?, i a no amagar-se'n de parlar d'aquesta salut mental, que és importantíssim, no? A part de l'afectació que la pròpia pandèmia ha tingut, amb aguditzar algunes patologies o fer-ne sorgir de noves, no? Exacte. La solitud, per exemple, és un problema que acaba sent un problema de salut mental. I, de fet, no hi ha salut si no hi ha un bon benestar emocional, no? Moltes vegades parlem de salut mental, però en realitat estem buscant criteris de benestar emocional. Però és veritat que tenim un problema molt greu. Per exemple, tenim un 28% d'increment de suïcidis amb gent molt jove. I, per tant, això un suïcidi és una mort evitable, es defineix en medicina i així ho hem de fer. I ens preocupa, lògicament, vicepresidenta, el Maresme és una d'aquelles comarques que recurrentment apareix a les sessions plenàries, participen activament en problemes, solucions, és a dir, sona el Maresme al Parlament de manera suficient? Sí? Sona. S'ha de dir que el Parlament, a vegades amb tanta política general i amb tant barcelonocentrisme, és veritat, les comarques o les regions surten poc, no? Però a vegades el Maresme surt per problemes de seguretat, s'ha de dir que algunes vegades també sorgeix, però és una comarca amb força, no?, que participa amb força també en temes de turisme, de comerç i sobretot de promoció econòmica, no? Però és veritat, és a dir, surten temes de mobilitat, o sigui, hi ha temes que són recurrents, no?, temes de mobilitat o temes de seguretat. No acostuma a sortir massa per temes de salut, excepte el Consorci de Mataró, que alguns problemes hi han hagut en el seu moment. Però en general el Parlament a vegades puja massa amunt i no té en compte què passa més avall. Importantíssim. I abans d'acabar, deixem que la pregunti, em sembla que l'octubre del 2021 va ser quan es va saber que seria vicepresidenta segona. Com està sent aquesta experiència en el Parlament? Bueno, és una experiència diferent, no?, perquè un sembla que sigui només estar allà ben posadeta dalt de la tarima i en realitat, esclar, la mesa és l'òrgan de govern del Parlament. Aquests dies hi ha uns grans debats sobre dietes, sobre sous i aquest òrgan de govern ha d'abordar també
posar al dia moltes coses que el Parlament, per altres raons o altres activitats polítiques, doncs no ha abordat. És l'òrgan de govern i té les seves responsabilitats que ha de ser capaç de poder abordar. Jo, en aquest sentit, que també vinc del món municipal i tinc una certa experiència de gestió, doncs m'agrada poder-ho fer i m'agrada poder col·laborar amb el que és l'òrgan de govern i la direcció del propi Parlament. Molt bé, doncs, vicepresidenta segona al Parlament, Assumpta Escar, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui, per fer aquesta visita també als nous estudis de Premià Mèdia, i esperem que la veiem molt aviat de nou per al Maresme i també per al nostre municipi. Doncs quan vulgueu. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies.